Bé, bona nit. Anem a donar inici al ple extraordinari d'avui, dia 30 d'abril de 2019. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior del passat dia 2 d'abril de 2019. Alguna objecció a l'acte? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la designació de membres de les meses electorals per la celebració de les eleccions locals i de diputats al Parlament Europeu del dia 26 de maig de 2019. Si no hi ha inconvenient, el que farem serà que la secretària faci el sorteig i després ens passi una llista a cada grup i donarem doncs, el sorteig per acabat, d'acord? Sense fer públics els noms aquí, d'acord?
Procedeixo a llegir el text dels acords. Aprovar la formació de les meses electorals que hauran de fer-se càrrec de les operacions que la llei els atribueix pel procés electoral de les eleccions locals i de diputats al Parlament Europeu el dia 26 de maig i trametre certificat de la formació de les meses a la Junta Electoral de Zona de Vic. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El següent punt és l'aprovació definitiva del modificat de projecte urbanització dels carrers del barri del Mallol a Sant Hipòlit de Voltregà. I el text de l'acord diu aprovar definitivament la modificació del projecte urbanització dels carrers del barri del Mallol a Sant Hipòlit de Voltregà, redactat per Feu i Godó i Arquitectes SLP per un import total de 655.115 amb 45 cèntims d'euro. Algun comentari? Sí, ens reiterem i repetim el que havíem dit en els darrers plens, per tant no, només caldrà mirar les actes anteriors per saber quina és la nostra opinió. Sí que estem totalment d'acord amb aquest projecte, només faltaria, però estem en desacord amb l'execució i sobretot amb aquesta modificació de la que ens reservem els comentaris internament dintre del nostre grup en aquest moment. Molt bé. L'aprovació inicial ha estat exposada al públic, no hi ha hagut cap al·legació i, per tant, avui el que toca és fer l'aprovació definitiva. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? S'aprova la proposta per 7 vots a favor i 4 abstencions. Sense res més a l'ordre del dia, aixequem la sessió. Buenas noches.